Hola, en Josep, en Jaume i un servidor us volem recomanar el darrer llibre del bon amic Àngel Rodríguez, que com coneixeu és el nas de la comunicació i ens té acostumats a les seves estones lliures a investigar i difondre tradicions i devocions lligades a la geografia tant del nostre bisbat de Girona com de la resta de la geografia catalana. Sí. En aquest darrer llibre Sí. ens exposa la geografia mariana a través de les mares de Déus que es veneren al llarg del territori català dia per dia, corresponent al santoral del dia, o bé a l'aplec, o bé un dia que s'acosta perquè n'hi hagi una per cada dia. Val? Per tant, és una manera original d'exposar aquesta devoció que els catalans tenim a Maria a través de les diferents advocacions, que n'hi ha més, però aquí són una bona mostra de les que hi ha, algunes molt importants que possiblement no les coneixem, d'altres sí, i per tant Vinyets, Meritxells, Montserrats, Farners i moltes altres mares de Déu coneixeu els seus orígens, a quins santuaris, a quines poblacions es veneren, al llarg d'aquest petit però poderós llibre d'etnografia, de tradicions i de devoció catalanes dels catalans de totes les èpoques. 365 dies amb Maria, l'últim llibre del bon amic Àngel Rodríguez. Us el recomanem.